Benvinguts a la Biblioteca de Palafrugell. Gràcies per venir avui a la tarda en aquest cicle de conferències que organitza la Fundació Ernest Morató amb la Biblioteca de Palafrugell. Simplement donar-vos la benvinguda. El temps ens ha aguantat. Nosaltres patíem d'haver-ho de fer a la sala polivalent pel tema de l'aforament molt més reduït, però sembla que els astres s'han posat del nostre favor i podem aguantar aquesta tarda. Donar-vos les gràcies i li passaré la paraula al president de la Fundació Ernest Morató, el senyor Enric Frigola. La pluja ens ha deixat tranquils i fins i tot aquest ventet, si és tal com és ara, ens pot donar un ambient bastant agradable. Bé, el mes de juny d'aquest any, la Fundació Ernest Morató va signar un contracte, un conveni, amb aquests tres senyors, Quim Rabaseda, Joan Gai i Anna Costal, un contracte, un conveni per tal que ells comencessin una investigació, un estudi, una investigació sobre que ells titulen Abans de Carmen, les primeres havaneres a Catalunya. Em sembla que, no sé si és el títol provisional o definitiu, però de moment, que es tracta d'un estudi que no s'ha fet mai ningú l'havia fet abans, sobre la presència de l'havanera a Catalunya. Els que no som historiadors o profuns historiadors de l'havanera, que ens agrada molt l'havanera però que no hem estudiat mai en profunditat el tema, molts ens pensàvem que l'havanera havia arribat a Catalunya a través del segle passat, a través de Calella i dels pescadors o de la costa catalana, però resulta que no. L'havanera arriba a Catalunya, segons ens demostrarà aquest estudi que ja han començat a fer, abans de Carmen. Carmen es va estrenar a Barcelona el 1881, i abans de Carmen ja hi havia havaneres. Repeteixo, és un estudi inèdit. Nosaltres pensem que portarà llum sobre un període fosc, perquè no s'havia estudiat, de l'havanera a Catalunya, i d'aquí la idea és fer-ne un llibre i fins i tot fer-ne un disc, perquè ells em diuen que segurament han descobert ja o descobriran partitures que aniria molt bé. És a dir, si es parla d'havaneres i no es poden sentir, doncs sempre sembla que falti alguna cosa. La idea seria fer un llibre i un disc. De la importància que va tenir aquest període tan desconegut, o sigui, abans del 1881, jo destacaria dos noms importants, dos músics essencials per la cultura musical de Catalunya, que va ser Pep Ventura. Del repertori de Pep Ventura ja s'hi troba l'havanera, i Josep Anselm Clavé, del qual em sembla que l'any 2024 celebrarem els 200 anys del seu naixement. Josep Anselm Clavé és un home essencial per la música d'aquest país. Doncs bé, Josep Anselm Clavé també va utilitzar l'havanera o va enamorar-se de l'havanera, cosa que fins ara cap de nosaltres sabíem. Gràcies per la vostra proposta, gràcies per l'estudi i gràcies per la llum que portareu en aquest període fosc o tan desconegut, fosc perquè és desconegut, de la història de l'havanera a Catalunya. Res més, gràcies. Moltíssimes gràcies, Enric. Agrair, evidentment, la Fundació, tots els membres que han vingut avui, no només la possibilitat de fer recerca musical a Catalunya sobre el patrimoni musical català, que és els temes, la línia de recerca a la qual ens hem dedicat els últims 10 anys i més, sinó també l'oportunitat d'explicar el projecte abans de presentar-vos el llibre. És a dir, nosaltres que no tirem endavant sense haver explicat quina és la nostra intenció i alguns dels resultats
D'aquests 2 primers mesos d'estiu, que ja ens hem posat a fer molta feina, doncs ens ve molt de gust explicar-vos-ho. Moltíssimes gràcies també a l'Ajuntament de Palafrugell, que ha col·laborat a l'inici d'aquest projecte, i a la biblioteca, que ha fet aquesta logística magnífica i ens ha acollit a casa seva en aquest pati, que ara ho dèiem, mai havíem fet una conferència en un espai tan i tan acollidor com aquest. Per tant, primer, tots aquests agraïments en nom meu i de tots Joaquim i d'en Joan. El primer pas en tota recerca és saber què s'ha escrit sobre aquell tema, perquè si no ho fas vas una mica malament, començaràs amb mal peu. I és el que hem començat a fer aquest estiu. Els mesos de juliol i agost vam començar a fer llistes de llibres sobre l'havanera. Us podeu imaginar el llistat enorme, 3 o 4 pàgines, més de 42 volums biogràfics sobre l'havanera, del segle XXI, del segle XX i del segle XIX també. A més, ja hem pogut documentar 15 arxius públics i privats de Catalunya on hem localitzat partitures manuscrites. No una, ni dos, ni tres, moltíssims reculls de material inèdit d'havaneres situades aproximadament entre la dècada de 1850, 60, 70 i fins al 81, fins als anys 80. Uns arxius dels quals ja tenim algunes partitures a casa digitalitzades. Què més? Hem buidat desenes, jo diria, de capçaleres ja durant aquest estiu de diaris i revistes del segle XIX amb notícies sobre l'havanera, l'americana o la danza cubana, que a l'hora de fer la cerca sabeu que aquests 3 noms són una mica indistints al segle XIX, tant pots trobar havanera com americana com danza cubana per referir-se a aquest gènere musical, si és que ho podem dir d'aquesta manera. Però, abans de començar, i avui volíem iniciar aquesta xerrada explicant el nostre projecte, explicant-vos que tenim una inquietud, perquè si nosaltres comencem parlant del segle XIX i us desconnecteu de la vivència que tots teniu, que és la cantada, aquest any malauradament no s'ha pogut celebrar, però tots teniu la vivència de les havaneres actuals, les del segle XX, les anònimes, les d'autor, tots ho coneixeu perfectament, alguns noms propis, alguns títols molt coneguts. Teníem la necessitat de llançar ara i aquí un pont, el pont és el segle XX, cap al segle XIX. No volíem que ningú, cap amant de l'havanera, se sentís desconnectat de la nostra recerca. I per tant és el primer que farem immediatament amb alguns exemples. Un dels ponts principals entre la cantada del segle XXI i les havaneres del XIX, també el coneixeu, són 2 documents imprescindibles, 2 reculls d'havaneres, el primer de 1948, Xavier Montsalvatge, que va recollir una llista bastant extensa amb la partitura, això ens ajuda molt, la lletra i la música, d'algunes havaneres, i també el 1966, aquest segon recull que va donar peu a la cantada, tots ho sabeu, Calella de Palafrugell i les havaneres. Aquest és el pont que utilitzaré ara mateix per ensenyar-vos algunes havaneres que tots coneixeu, posarem els àudios, que s'han cantat a les cantades dels anys 70 i també del segle XXI, 70 del segle XX, els anys 80, 90 i el segle XXI, que ja hem pogut localitzar al segle XIX. I per tant, podem ja donar una primera primícia, i és que sí, hi ha havaneres anònimes que hem pogut documentar ja en els inicis de l'havanera d'aquest gènere. Aquest repte l'hem recollit d'un llibre de Xavier Fabrés, que tots coneixeu, això és l'havanera, és un llibre molt petit. Val a dir que Xavier Fabrés ha guanyat recentment un premi, el felicitem també des d'aquí, amb un llibre sobre Josep Pla. Aleshores, en Xavier Fabrés diu: sí, tothom parla de l'havanera del segle XIX, una cosa que era molt coneguda que eren els plecs de cordill, la literatura de canya i de cordill, que eren uns plecs, es deien plecs perquè eren ben bé un foli doblegat, amb textos, amb balades, amb històries i amb cançons que circulaven arreu de Catalunya o de la península. Aleshores, en Xavier Fabrés ens llença aquest repte, diu: ningú ha connectat això amb les havaneres actuals. Bé, ho hem fet i ha donat un resultat extraordinari. Ara us posarem 2 exemples, si us sembla. El primer és l'havanera Bellíssima és la luna. Aquí hem col·locat el llibret, la imatge de la cantada de l'any 79, del 7 de juliol de 1979. La va cantar el grup Baix Empordà i us poso ara l'enregistrament que hem localitzat de l'Empordanet, un enregistrament de l'any 2007 en el disc Heretatge. Bellísima es la luna con su disco de plata. Vuelvo a tus pies
ingrata, quiero de amor morir. Quiero estar a tu lado, ven hermosa del alma, ven que en dulce calma gozaremos los dos. Brillan como esmeraldas las gotas de rocío que guardan en estío las flores de un Edén. Por tu amor moriré si no me das tu reflejo, si no me das tu reflejo, bellísimo serafín. Bé, em sap greu, la tallo aquí perquè podríem estar... És una manera preciosa que aquesta setmana m'ha ocupat el pensament perquè és molt bonica. I ara, aquesta manera que segur que molts de vosaltres heu reconegut, es va recollir en el volum Calella de Palafrugell i les Havaneres de 1966, un llibre juntament amb aquest de l'anterior de Montsalvatge que s'ha anat reeditant, l'hem localitzat i de fet la majoria de grups actuals utilitzen aquesta melodia i exactament aquesta lletra. Doncs bé, fent una recerca exhaustiva i sistemàtica de literatura de cordill, vam localitzar en un d'aquests llibrets aquesta americana. Fixeu-vos el text, ara la tornaré a posar, la música, diu «Bellísima es la luna en su disco de plata cuando en tus pies, ingrata, pienso de amor morir». La que hem escoltat diu «Creo de amor morir». Hi ha petits canvis en la lletra. No podem dir que la música fos exactament la mateixa perquè no hem localitzat aquesta música, però sí podem dir ja que el text és molt similar. Hi ha coses divertides com, per exemple, que la que hem sentit surt un serafín i aquí és un parece un querubín. La rima és la mateixa però canvien i ara la tornaré a posar, els que pugueu llegir la lletra antiga. Bellísima es la luna con su disco de plata. Vuelvo a tus pies, ingrata, quiero de amor morir. Ara us semblarà que és una altra cosa, però no, aneu seguint els Quiero versos. estar a tu lado, ven hermosa del alma, ven que en dulce calma, gozaremos los Això dos. és una altra cosa. Brillan como esmeraldas las gotas de rocío que guardan en estío las flores de un Edén. Por tu amor moriré si no me das tu reflejo, si no me das tu reflejo, bellísimo serafín. I veiem que el serafín era un querubín però rima igual. Per tant, ara la pregunta seria, escolta Anna, doncs vosaltres si esteu investigant entre l'any 50 i el 81, com podeu justificar que aquesta entra en aquest estudi? Això és molt difícil perquè aquesta literatura de cordill molt sovint no està datada, però a l'altre costat del plec, diguéssim, hi ha una marxa que és la marxa de la Barretina. És una altra cançó, està just al costat, que té moltíssimes estrofes. I la número 12, si ho podeu llegir, diu «Ja toquen les cornetes, tothom se'n va a ballar, valsos i americanes al Prado Catalán». El Prado Catalán era un teatre que hi havia a Barcelona entre els anys 1863 i 1883. Això no vol dir que aquest paper, físicament el document, sigui d'aquestes dates, però és molt probable que tant la cançó Bellíssima és la luna com aquesta marxa de la Barretina, més que és en català i ens ho passem molt bé llegint tots aquests textos, és probable que sigui tan i tan reculada com als anys 60 o 70 o principis dels 80 del segle XIX. Un altre exemple és Ai Lola, que és una altra havanera que es va cantar el 2009, la va cantar el Portbó, a la cantada, i també es va cantar el 1989, la va cantar el grup Mar Endins a la cantada. Escoltem-la, segur que molts de vosaltres també la coneixeu. És en directe la cantada de 1989. Si tú me quieres, voy a comprarte una barca con velas
velas y con sus remos para pasearte. Ay, Lola, si tú me quieres, voy a comprarte una barca con velas y con sus remos para pasearte. Juntos iremos al mar y gozaremos los dos. Tú cuidarás de la vela, yo cuidaré del timón. Tu cuidaràs de la vela, jo cuidaré del timón. Quedeu-vos amb aquests dos versos, perquè hem localitzat també en un plec d'aquests de cordill del segle XIX, que no és Ai Lola, sinó Lolita la marinera, aquí una cosa que no és una barca, sembla més una gòndola veneciana, alguna cosa així. Val a dir que aquestes imatges també són molt boniques en els plecs, i fixeu-vos que diu Lola, si tu me quieres voy a comprarte una barca con remos y con su vela para pasearte, això s'assembla moltíssim. Los dos iremos al mar. Antes de salir el sol, yo bogaré con los remos, tu guiaràs el timón. La dona al segle XIX és la que portava el timó i, en canvi, en la versió més actual és al revés. Bé, és una anècdota, però per exemplificar d'inici que el que busquem està entroncat íntimament amb la cantada actual i amb les havaneres que vosaltres també coneixeu. I per això no volíem deixar que fos el primer que us volíem explicar. I ara deixo la paraula als meus companys, perquè si no jo m'hi estaria tota la tarda. Us proposo un exercici per explicar què voldrem fer a més d'estudiar aquesta època fosca, però apassionant, i és que intentarem fer una mirada musical i també cultural. Ara veurem un enregistrament de l'Havanera de Carmen, del Metropolitan de Nova York, que justament avui ha dit que aquest any n'hi ha òperes, vull dir que durant l'any que ve, i jo iré parlant de la música, perquè la música té dos motius i té dues estrofes. Hi ha una estrofa que té un motiu, que ho fa 8 vegades, o fa 6 vegades amb variacions, la soprano i la mezzosoprano, i 2 vegades al cor, i llavors quan ve la tornada, la que és com passa les havaneres amb un aire més major, més de conclusió, més festiu, també són 8 frases, en aquest cas distribuïdes diferents. Les del cor són la 5a i la 6a. Això ho iré fent i em faré pesat amb la música. I l'exercici que us proposo és que aneu mirant què passa a l'escena. Què està passant, quines actituds veiem corporals, què està passant aquí. Doncs vinga, anem a veure, ho fa 2 vegades l'estrofa. Per tant, jo parlaré de la música, no la podreu sentir a causa d'això, i heu d'estar pendent de la imatge. La primera frase. La repeteix. Torna a fer exactament com la primera. Tot el repetir en variació. I ara el cor fa la primera frase i ella fa l'amor, l'amor. A vegada el cor cantant la segona. I la segona secció, tema nou. Fa repetir. Variat. És la primera frase, una altra vegada, de la segona estrofa. I ara la 5a frase, el cor. Cal repetir amb la variació per tancar.
repetir-ho tot. Una segona estrofa, una tornada. L'estrofa. Tu crois l'éviter, il te tient. Jamais connu de loi, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Si je t'aime, prends garde à toi. Si tu ne m'aimes pas, si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Et si je t'aime, si je t'aime. Bé, hi ha dues idees que volia remarcar. Hi ha moltes coses a comentar d'aquesta posada en escena i interpretació tan magnífica. La primera, estan fumant, perquè la història passa a la primera fàbrica de tabaco que hi va haver-hi a Sevilla, segurament. Des del 1620 que hi ha tabaco i des del 1720 que és una fàbrica reial i des del 1817 que ja no és monàrquica. Per tant, comença el comerç en Cuba i es crea aquest concepte de l'habano, de l'habà. Habà i habanera van lligats per moltes coses. Podem pensar que el fumar i el cantar, com l'amor, és efímer. Per tant, aquí hi ha una relació que s'estableix amb Carmen. I què ens està explicant? Ens està explicant doncs, el plaer també és efímer i els sentiments són fràgils, es trenquen. Aquesta és la lectura que ens explica per què Carmen va fracassar tant a París el 1875, on alguns cronistes van identificar el personatge amb un fantasma de la comuna que hi havia hagut 5 anys abans. Carmen és revolucionària. Segona idea, és la dona provocadora, seductora, és sensual, és eròtica, és forta. Quan mort al final de l'òpera, gairebé sembla el superhome de Nietzsche, tot i que Nietzsche no se'n va donar compte. Està dient, em pots matar i què? No passa res perquè em mati, soc tan forta, tinc aquesta fortalesa que no pots acabar amb mi. Què hem vist aquí? Hem vist una dona que ensenya el vestit, li marca clarament els pits, a més hi porta la fruita, que s'asseu desafiadorament, s'asseu allà amb una postura de fatxenderia i de provocació, que quan acaba de rentar la roba, amb la gesticulació molt exagerada, ensenya les cames. No només fa això amb el seu gest, sinó que juga amb l'altre soldat. I juga primer volent-li tocar la pistola, després abraçant-lo, i en el moment que sembla que li va fer un petó, li posa la fruita a la boca. I ja el moment més desenvolupat és el de la flor. El de la flor que el para i fa el joc, fins que l'altre gairebé entra com un ninot, un pelele, que hagués dit Granados en aquell mateix moment, 30 anys després, un pelele que està al servei de les dones. És més, quan s'acosta a Don José, li fa el joc de picar-lo amb la flor i girar-se. Per tant, tenim una dona que representa també tota una actitud liberal, una actitud
forta que s'associarà també s'associarà a l'havanera. Hi ha més coses en Carmen. Es diu que Bizet li va suggerir o li va cantar a les melodies d'Irarier, l'Arreglito, que és d'on ell va partir i així es va haver de posar a la partitura editada perquè hi havia l'editorial de Le Menestrel que va imposar-ho, diu inspirada o una imitació de l'Arreglito, perquè és diferent. La cantant, més que cantant, era escriptora, empresària de l'espectacle, cortesana, i que és la Celeste Morador. No he llegit les seves memòries encara, però s'hauran de llegir, perquè aquesta dona és qui segurament li va suggerir també a Bizet que fiqués una havanera. És una miqueta fos tot aquest tema, perquè va córrer molt a la premsa francesa dels anys 80 i és un dels fils que tenim per acabar d'estirar. El que és indubtable és que Bizet té al cap no la Carmen literària, sinó aquesta figura clau i no gaire coneguda. Només fa falta anar a la Viquipèdia, Celeste Morador, i ja veuran que té més suc el personatge que el que es pot haver estudiat. I una altra persona, que és la Célestine Galli-Marié. La Galli-Marié és la cantant que va estrenar Carmen i que a l'estiu del 81 amb la seva companyia es presenta a Barcelona. És la mateixa companyia, ha fet gires per alguns llocs d'Europa, però arriba a Barcelona, el Teatre Líric s'inaugura aquella primavera, l'inaugura Jules Massenet amb una obra que escriu expressament per a Barcelona, al cap d'un mes hi va Camille Saint-Saëns i al mes de juny apareix la companyia de la cantant que havia estrenat i per a qui havia escrit la música Bizet. Va ser un fenomen social a Barcelona, perquè al Teatre Líric van obrir aquell dia el bar i el restaurant, i també el saló de descans. Va ser un fenomen de dir, ara ja hem acabat totes les obres per fer aquest espai de ja una belle époque a la barcelonina. Hi ha una crònica de l'Esquella de la Torratxa que justament explica que la Bizet va agradar moltíssim, que Carmen va agradar molt al públic de Barcelona i que van haver de repetir l'havanera. Fins al punt que la cantant, quan va marxar, l'estrena va ser el 2 d'agost. Al cap d'una setmana, el 10 d'agost, la cantant ja marxa, la companyia es queda encara uns dies, i què fa per acomiadar-se de Barcelona? Doncs canta una americana. Canta una americana perquè justament 10 anys abans, en el 1873, hi ha un llibre que es diu A Barcelona, escrit a França en pseudònim, on t'explica que l'americana és una dansa lasciva i que és una cançó clarament eròtica que està triomfant al Prado català. I així és com a París, abans de Carmen a París, es té aquesta imatge de que l'americana, que l'havanera, és alguna cosa que es lliga concretament amb Barcelona, que és on es trobarà al cap d'un any, de 10 anys. I aquest teatre líric també té les seves capes, com Carmen. Si ara farem un exercici, i aquí li passo la pilota a en Joan, que aquell teatre era una reforma que reutilitzava un teatre anterior, que era el Teatre dels Camps Elisis. No ens dedicarem a buscar l'havanera més antiga com si busquéssim el tresor amagat que està en algun lloc enterrat. No busquem l'objecte com si fos una mena de concurs de veure qui troba la més antiga, perquè no l'estudiem així, l'estudiem pensant en que l'havanera ens ajudarà a entendre justament quina era aquesta societat, per què utilitzava l'havanera, quin paper hi feia també a l'hora de configurar-la, qui la cantava, qui l'escoltava, en quins llocs, de quina manera i per què. Ja veieu que són molts interrogants i de fet alguns hem de donar, algun l'hem de mirar de respondre. Quan parlem dels llocs ja veieu que de moment el mar no ha sortit un teatre i aquí tenim justament els Camps Elisis de Barcelona, una fotografia que apareix com una mena de
PortAventura 150 anys abans, amb unes muntanyes russes, uns jardins, unes atraccions, uns cafès, uns jardins, uns escenaris, glorietes per fer-hi música. Jo ara us demanaré recular una mica en el temps, encara més que d'aquests anys 80 del segle XIX, i ens anirem a la dècada de 1860, que és una dècada on hem treballat molts temes i que d'alguna manera és aquesta mena de viatge en el temps. Jo vull parlar amb l'Anna, dèiem, ostres, això, si de la primera cantada d'havaneres en fa 53 anys, és com multiplicar-ho per 3. Hi ha gent aquí que teniu memòria de la primera cantada d'havaneres. Doncs aquests 53 anys, si els tirem 3 vegades enrere, com 3 cantades d'havanera, ens en anem, això, 1860, en què es publica una notícia a una revista que es deia El Eco d'Euterpe, on es dedicaven 6 pàgines en aquella publicació d'aquell any a explicar els balls, a explicar danses, a explicar com eren fins i tot danses antigues com la gavota o la gallarda, danses de moda d'aquell moment com el vals o la polca, i l'última de totes, l'última que explica molt significativament és l'americana. Y la definició que se'n fa és: recientemente se ha introducido en la península el uso de las danzas llamadas americanas o habaneras, cuyo nombre indica su procedencia y que se distinguen por un aire particular muy característico en el bajo. Ja veiem aquí una pista que ens està donant de com s'identifica una habanera, una americana en aquell moment. Estem parlant de 1860. I estem parlant de que recientemente se ha introducido en la península. Això està publicat, com us deia, a l'Eco d'Euterpe, que era un periòdic dedicat i que s'entregava a la gent que assistia precisament a les funcions que es feien en els jardins dels Camps Elisis, unes funcions on actuaven les societats corals de Claver. En aquell cas, la Societat Coral Euterpe, que aquí la teniu, que no era la primera societat que havia fundat Claver, però que a partir d'aquest 1859, recordo que el 1859 era l'any que es va fundar la Taponera també a Palafrugell, doncs ja des dels anys 50 començaven a fer aquests concerts corejats, aquests balls corejats que primer en els jardins de la Nimfa, s'oferien a la Nimfa Euterpe, i ja després en els Camps Elisis de Barcelona havien reunit grans quantitats de gent escoltant aquests festivals corals. Aquí veiem una imatge del festival de 1864. Es diu que s'havien arribat a reunir 3.000 cadires i que n'havien hagut d'afegir, que hi havia hagut societats corals de tot Catalunya, de fet, de les comarques de Girona, també la Taponera, justament en aquest 1864 havia participat. I per tant estem veient un escenari que d'entrada ens pot sorprendre de dir, i a l'havanera aquí al mig què hi fa? Això no és a la platja, això no hi ha els mariners ni tot l'entorn ideal que tenim d'una havanera, sinó que estem parlant d'un escenari urbà, d'un públic burgès, d'una societat que estava descobrint ja des d'una mica abans aquestes formes de diversió, aquestes formes d'entreteniment i aquestes formes de sociabilitat, podríem dir, de relacionar-se a través de la música, i on aquestes americanes corejades per aquestes societats corals i també tocades per orquestres, d'alguna manera estaven ja fent-s'hi presents i dibuixant un camí a través de la música de crear un espectacle nou. Un espectacle que ens dirigeix a unes noves formes de diversió on aquesta manera que ve de fora i que s'entén com una cosa exòtica, que parla d'uns fruits, de la guaiàbana i de tota una mena d'imatgeria exòtica, acaba entrant també en els músics d'aquí, en aquests músics que toquen ball. Aquests són d'una mica més, són els tranquils, que són de ja la fotografia. Bé, és un estil del segle XIX, dels anys 80, l'Anna us la situa. És una fotografia del 1883, per ser, és un document extraordinari, els Tranquils de Ripoll. Que podien estar tocant tranquil·lament aquestes americanes que s'havien introduït en els balls de moda d'aquell moment, i que, en certa manera, filtraven aquest ritme nouvingut que durant algun temps encara es considerava això, una cosa exòtica. Ara no seria el moment de començar a entrar en el paper
que el Josep Anselm Clavé va tenir en la música catalana d'aquest moment, ha sortit en algun moment a la presentació, però sí que ens transporta en aquest món de les societats corals, del món obrer. I del món interclassista era una barreja de públic burgès, de públic urbà. Si fem referència a la presència d'havaneres, per exemple, a les sarsueles de la dècada dels 50, ja tenim que Barbieri, per exemple, el 1855, en Los Dos Ciegos, que és una funció de molt petita, només amb 2 cantants, ja introdueix, per exemple, el que ell en diu un tango, que era el que en aquell moment s'associava a tot el que era la cultura negra de Cuba. És a dir, aquests negres que parlen una mica estrany, un neguito i una nega, és a dir, aquesta cosa que és mig burlesca, mig identificativa de la manera de parlar diferent. Els 2 personatges de Los Dos Ciegos el que fan és dir, per què no cantem aquella que és tan coneguda? I aleshores cantem el tango de Los Dos Ciegos com, en certa manera, citant alguna cosa que ja era coneguda en aquell moment i que, per tant, la teníem present al públic, que podia sentir allò i buscar una mica aquesta clocada d'ull amb la gent que podia estar sentint la funció en aquell moment. El Relàmpago, que és de 2 anys més tard, també n'inclou un. I, de fet, si resseguim la premsa, que és una de les nostres, l'Anna us ho explicava al principi, una de les primeres feines que hem fet d'anar a resseguir tot aquest conjunt de notícies que podem trobar escampades tota la dècada anterior, pràcticament del que havíem dit de l'any 60, doncs durant tots els anys 50, tant a Barcelona com a Madrid, anem trobant notícies d'aquesta presència d'americanes coreades, com les de Clavé, fins i tot la paraula havanera utilitzada habitualment, i d'alguna manera tenim aquesta presència que no només és notícia d'una funció, sinó també del material de l'havanera. Llavors tenim d'una banda aquesta presència d'un repertori i ens podem preguntar com aquest repertori, que és vist com una cosa exòtica que ve de fora, que s'ha introduït i que la gent comença a conèixer, per quines vies ha arribat en aquestes ballades, en aquests festivals corals, en aquestes funcions de sarsuela. Si ho haguéssim de resumir, podríem parlar de 3 possibles vies. D'una banda, la via de l'oralitat, la via dels músics i la via dels materials, de les partitures. L'Anna us ha parlat, a més, dels plecs de cordill, que allà hi tenim textos, bàsicament. Però, si hem de pensar en aquestes 3, diguem, bé, l'oralitat és un camí que ha deixat molt poques traces, hem de pensar en gent que va i ve de Cuba, que d'alguna manera, si ho haguéssim de resumir, podríem parlar de 3 possibles vies. D'una banda, la via de l'oralitat, la via dels músics i la via dels materials, de les partitures. L'Anna us ha parlat, a més, dels plecs de cordill, que allà hi tenim textos, bàsicament. Però, si hem de pensar en aquestes 3, diguem, bé, l'oralitat és un camí que ha deixat molt poques traces, hem de pensar en gent que va i ve de Cuba, que d'alguna manera catalans que van a fer allà negoci, militars i funcionaris espanyols que hi van a l'administració colonial, mariners. És una via de la qual en sabem poc, però que no l'hem de descartar, malgrat que en quedin poques traces, que les podem resseguir precisament a través de les altres notícies. Tenim músics que van i venen, és a dir, músics que ens obren una mirada no només a Cuba, sinó que moltes vegades quan hem comentat aquest aspecte dèiem el nostre escenari en realitat és Europa. Hem parlat de París, podem parlar de músics que aporten aquesta dansa cubana als escenaris de Barcelona, ha sortit al Teatre Líric, després parlaré un moment del Teatre Principal. El Teatre Principal és el Teatre de les Rambles, no al Liceu, sinó una mica més avall, és el teatre més antic de Barcelona, i justament gairebé 8 anys abans que Clavé escrivís això en l'Eco d'Euterpe, que últimament se utilitza el ritmo de l'americana, tenim un concert d'un músic que era José Miró, nascut a Sevilla, que havia passat per París, que havia viscut a Madrid, que havia viscut a l'Havana, que estava casat amb una cubana que era cantant i que interpreta en el Teatre Principal de Barcelona, és a dir, en aquest teatre de més solera d'aquell moment i que s'estaven ja fent la competència amb el Liceu, una dansa cubana titulada La Criolla,
un títol que el trobarem després a tot arreu, compuesta por don José Miró y ejecutada por orquesta con acompañamiento de 8 tambores. Que dius, d'alguna manera, com podem imaginar això a 1850 a dins del Teatre Principal de Barcelona? Al costat d'això trobaríem descripcions semblants a Cadis, a Madrid. Per tant, tenim uns músics que transporten amb ells un repertori i transporten també uns materials que circulen i que anem trobant físicament o amb notícia també en arxius, en publicacions de l'època. Aquest n'és un, això que us ensenyem aquí a la pantalla. Bé, ens remet a un dels pocs episodis que hem viscut de la manera que us podeu imaginar la feina d'un musicòleg, és a dir, en un arxiu que no està catalogat, trobant una mena de tresor. És una partitura que vam localitzar buscant una altra cosa fa més d'una dècada, fa uns anys, en una biblioteca que no és tal, és a dir, és la biblioteca del Casino de Girona, una d'aquestes societats recreatives tan representatives del que era aquest nou oci que explicàvem de mitjans del segle XIX, una societat que es va fundar el 1848 i que conté en la seva biblioteca, una biblioteca oblidada, que no està catalogada, que no està oberta al públic i que van tenir la sort de poder-hi fer aquesta recerca, una partitura d'una manera puestas por N&M i Catalán a l'Havana al desembre de 1850. Però això està aquí, això està en el lloc que no ens haguéssim pensat mai, que és la Biblioteca del Casino de Girona, que no ens haguéssim pensat mai, però que és el casino dels senyors, és a dir, algun d'aquests senyors que probablement havia fet negocis a l'Havana, o que hem de tenir en compte que aquestes societats recreatives tenien també una activitat musical i, de fet, en el Casino de Girona hi funcionava una secció coral que recreava els grans èxits de la moda del moment, bàsicament òpera italiana, però que hi apareix al mig de tots aquests plecs de cors d'òperes de Verdi que estaven triomfant en aquell moment en els teatres, no només al Liceu o al Principal, sinó també en el Teatre de Girona, i apareix un document de l'Havana de 1850 contenint 2 habaneres instrumentades per orquestra i, per tant, habaneres pensades per ballar. Hem anat fins a 1850, us he fet recular una mica més, i abans de passar al testimoni de nou a l'Anna, us llegeixo una notícia del diari, en aquest cas tornem a les publicacions de premsa, és de 1845, és a dir, us faig recular encara una mica més enrere. Al moment de llegir-la et quedes molt sorprès, molt també admirat del que hi diu. És d'una revista que es diu Revista de Teatros i és de Madrid. Però aquest indici de Madrid ens fa replantejar també moltes coses. Ens parla de la presència d'una danza habanera el 1845 a Madrid, però l'interessant és la manera com l'explica. Representa que el redactor d'això explica o fa veure que s'ha trobat un músic aficionat, ens explica com l'ha reconegut, com són els músics aficionats d'aquell moment, no anda si no corre, como quien ha visto cosa mala, que cara tan angustiada trae. Ens explica una figura d'un músic i diu: este desgraciado ha oído en la otra cuadra a un mocito aficionado a la trompa. Que dius, bueno, la trompa no sería el primer instrumento que asociamos a una habanera, que durante todo el año y con una paciencia heroica está ensayando el acompañamiento de una danza habanera que se propone tocar con el favor de Dios y de sus privilegiados pulmones en unión de otros caballeros también aficionados en el Carnaval. El Carnaval hem de dir que és el gran moment festiu de l'hivern i que no només és una setmana, sinó que per ells gairebé començava passat Nadal i ja durava fins mitjans de març. La fortuna de los pobres vecinos es que no falta más que 9 meses para que lleve el tiempo de máscaras, es decir, que os hagin durant molt de temps. Mientras tanto, está el aplicado mozo entretenido todo el santo día con el consabido pum, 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 pum. Això ho diu així el diari. Melodía suave y variada, destinada a dar deliciosos ratos en el teatro, en las calles, en las casas de los amigos y conocidos, y en todas paredes, para que nadie se escape. Y si a esto se agrega que el complaciente caballero Trompa irá vestido de turco,
será cosa que no podrá oír con serenidad ningún cristiano. Bé, això és una mica irònic, una mica festiu tot plegat, però atenció al detall. Con el consabido pum, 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 que es pot llegir de moltes maneres, però que ens indica una mica aquesta identificació rítmica de nou, i aquest exotisme, que si turco, que sí que ve de lluny, tot plegat, però atenció amb la penetració que ens explica, que si a les calles, que si a les cases, en totes les paredes. I estem parlant de 1845, estem parlant de Madrid, però això ja és un indici, i això ja està aquí, malgrat aquest exotisme, malgrat aquesta idea de que ve de fora. I amb això ja acabo, perquè tot plegat el que fa és ajudar-nos a enriquir, en definitiva, aquesta visió, aquesta idea inicial que podem tenir de l'Havanera, que ens planteja interrogants, que ens obre camps de recerca, aquest debat sobre la transmissió escrita o la transmissió oral, el concepte de què és música popular, la interpretació i aquests conflictes de lectura rítmica que després podrem desenvolupar, i la connexió també amb altres músiques en aquest entorn festiu, orquestral, de mitjans del segle XIX.